Història de Xixona al carrer. La participació de xixonencs en la defensa del castell d'Alacant en 1691. En capítols anteriors hem comentat que l'armada francesa es va presentar en Alacant a finals de juliol de 1691 i que va bombardejar la ciutat durant una setmana. Alacant va demanar ajuda a les viles del voltant i Xixona va acordar enviar 350 soldats durant una setmana. El motiu d'aquesta participació per ajudar Alacant és doble. Per un costat, els xixonencs tenien un privilegi d'època medieval per el qual tenien l'honor de defensar el castell d'Alacant sempre que la ciutat fora invadida. I, per un altre costat, el motiu també podem dir que era pràctic, perquè existia el perill de que els francesos desembarcaren. Però hi havia un problema per a fer efectiva aquesta participació i era de tipus econòmic. La hisenda municipal era completament caòtica i no hi havia ni un clau, no trobant-se la dita vila amb efectes ni diners algú. A més, la hisenda estava intervinguda per l'Estat i estava completament prohibit demanar més diners a crèdits. Què van fer els xixonencs per solucionar aquest problema? Demanar crèdit, però a nivell individual. Van ser 18 xixonencs qui van sol·licitar 1.440 lliures amb una modalitat que es diu càmbit, en la qual els diners arribaven molt pronter, però a interessos elevats, i el període per a tornar-los era també curt. Aquests xixonencs tenien la promesa per part de l'Ajuntament que tornaria els diners i els interessos. Però el temps va anar passant i arribem a finals del segle XVII, quan els prestamistes comencen a apremiar i a l'Ajuntament no li queda una altra solució que demanar l'ajuda del Batlle General del Regne de València per a que autoritzara un nou crèdit de 2.000 lliures. Però tampoc arribava aquesta autorització. Finalment va ser el rei Carles II qui el 30 d'agost, mesos antes de faltar, va donar l'autorització per a que l'Ajuntament de Xixona poguera carregar aquest nou préstec. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.